Enric, sembla que t'adones que estem davant d'un escriptor, no? Que s'explica perfecte, no? Sí, i que a més analitza el que llegeix i que sap el per què de les coses. No sé si ens podria explicar el Joan Pinyol quin és el seu moment preferit durant el dia per llegir? Ara li preguntem. Joan, quin és el teu moment preferit per llegir? Bé, això no n'hi ha un, el que tingui lliure, perquè no sempre té lliure al moment, no? Vull dir, sobretot, clar, a les nits. Jo sóc una mena d'au nocturna i quan la gent, doncs, planxa l'orella és quan jo obro els ulls més, no? I llavors és quan més acostumo a llegir, aprofitant el silenci, la tranquil·litat i el que em duri la son. És a dir, quan la son també em recull, doncs ja s'ha acabat la cosa, però en principi a les nits, sobretot, no? I escolta'm, si llegeixes a les nits i treballes durant el dia, quan escrius, llavors? A les tardes. És qüestió d'anar-ho combinant i anar trobant temps de tot arreu, no? D'allà on es pot i tot. Sí. Escolta'm, Enric, si et sembla, tinc la curiositat de que a veure si ens pot explicar un dels seus microcontes per acabar aquesta primera connexió. Et sembla bé? Vinga. Joan, a veure, ens en pots comentar algun que sigui allò breu? Molt breu, de seguida estarem, Una de les gràcies del microconte és, com que té tan poques paraules, és jugar amb el títol. Llavors, a vegades, en el títol es conté tanta informació que després el text sembla que no quedi res, però queda. Es titula, un d'aquests que justament publico ara amb un nou llibre, amb un tercer llibre de microcontes que es diu Globs, es titula Silenci, que vos amb la idea que es fa silenci després del conte. I aleshores hi ha dos personatges, un diu a l'altre, compta amb la llau. No va dir ell. Aquest és el text. I ja està. Microconte, Castellví. Molt bé, no, però està molt... T'has quedat flipant, Sí, senyor. Albert Castellví s'ha quedat al·lucinat ara mateix. Sí. Produeix la llau i es produeix el silenci posterior. Llavors jugues amb títol, jugues amb trama i amb molt poques línies, de fet una només, doncs ho enllesteixes. Molt bé. Fantàstic. Doncs, si et sembla, Enric, ho deixem aquí que està fent llamps i trons i plovent, i connectem d'aquí una estoneta. Fantàstic, fins ara, David. I a casa David. el Joan, Vale. Vinga, fins ara.